Al llarg dels 19 desafiaments sobre la transició energètica anteriors, hem après que la quantitat de factors que cal tenir en compte a l'hora d'abordar el problema és enorme. Cal que el nou model energètic generi baixes emissions de CO2, però també hem d'intentar que sigui el màxim d'eficient possible. I també ha de tenir en compte les limitacions físiques, econòmiques i socials de cada tecnologia. I ha de trobar solucions al problema de l'electrificació. També tenir en compte els aspectes relacionats amb la gestió del territori i adaptar les solucions a les escales de temps adequades, preveure les possibles implicacions a nivell geopolític, demogràfic, econòmic, ètic, jurídic, administratiu. Els científics anomenen això un sistema complex. La paraula complex aquí no es refereix al fet que siguin sistemes difícils d'entendre, sinó al fet que intervenen moltíssims factors, tots interrelacionats entre ells, i això fa que sigui més complicat predir les conseqüències de qualsevol petit canvi que hi introduïm. Per posar un exemple quotidià, plantegeu-vos què passa quan decidiu canviar els vostres hàbits alimentaris i començar a seguir una dieta saludable. Hi ha llibres, experts i teories sobre nutrició que se centren en dir-nos quins aliments evitar o quins aliments hem de consumir contínuament. Altres prioritzen la ingesta de proteïnes, o la reducció de carbohidrats i greixos animals, o es basen en suplements de minerals i vitamines, o proposen una forma concreta d'ingerir els aliments al llarg del dia. Tots aquests factors són importants, però no hi ha cap solució màgica ni ideal. Cada persona és diferent i, per tant, la dieta adequada per a cada persona també és diferent. El més important, doncs, és fugir de les dietes miracles i de les solucions màgiques que pretenen reduir-ho tot a una única idea. De la mateixa manera, a la transició energètica cal trobar un equilibri entre els molts factors que hi intervenen. I això vol dir que cada territori o cada realitat pot requerir una solució diferent. Cal desconfiar d'aquells que ens venguin solucions basades només en adoptar una determinada tecnologia o en idees simplistes a un problema que, per sobre de tot, no té res de senzill. La transició energètica és un fenomen complex, però això no ens ha de fer sentir aclaparats. El fet que no existeixi una solució senzilla al problema no vol dir que no puguem fer-hi res. El nostre paper com a ciutadans, de fet, no és el de trobar solucions, això ho han de fer els experts. El nostre paper és el de ser conscients de quins són els criteris a considerar i exigir als governs i les institucions que tinguin en compte aquests criteris a l'hora de prendre decisions, en comptes de vendre'ns missatges adulterats i simplistes per tenir-nos satisfets. La informació ens farà sostenibles. Informa't i actua.